Estem tots? I la Gisela? No arriba la Diamanda? Has vist la Has vist a Gisela? la Gisela? La Gisela. Heu vist aquesta noia? Diamanda. Tu l'has vist? És una noia amb la cua. Un altre cop està Que arribant no, tard. que ja és l'hora. Ja la Sempre Gisela. arriba tard. No l'heu No vist a la l'heu vist? Gisela? Algú pot trucar a la Algú l'ha Gisela, vist? sisplau? Has vist a la No, Gisela? no. Qui, la Gisela? Gisela? Que no la veo por aquí. Algú l'ha vist? Gisela! Gisela! Què? Tío, es que no puede No, no llegar l'he temprano. vist. I mare meva, Que ja és l'hora. Està allà Gisela? al Xúquer, Sempre veritat. arribant tard. vist, que no però puc. ni... Ah. Algú té el seu número No. per trucar? Maite, truca. Maria, Ningú truca l'ha a la Per Gisela. entendre-la, Que no tio. tinc cobertura Sempre ara. arriba tard. Oli, Inés. La Tots els Gisela. assajos arriben. La Gisela. Repartiment dels papers i no arriba. És que mare meva. Ja Està és ella. hora. Gisela? Ja ha vingut. Vinga, molt bé. Per fi. Vale, Ja ya no era estamos hora. de juego, ¿sí? Nena, sempre igual. Amore, la hora. Bueno, estimades no esborrador, Rocío Informa, Jana Pissarra, crec que ja hi som tots, podem començar. Millor que passeu llista, no? Però feu en general. O sigui, un per un. Mireu, aquí hi ha els alumnes, de tots els alumnes de Barcelona, considerats capaços d'actuar a la nostra funció. Primer, expliqueu de què va l'obra i després llegim els noms dels actors i en acabat calleu. Doncs mireu, el títol ja ho diu tot. La molt lamentable comèdia i tragèdia d'Alícia al País de les Meravelles. Molt bon gènere, ja us ho dic jo, ens morirem de riure. Aneu contestant conforme us vagi cridant. Iker Guix, Present! Tu faràs d'Alícia. Què és l'Alícia? Bona o dolenta? l'Alícia és una nena molt tafanera que es fica dins d'un forat i no en pot sortir. Això demanarà unes quantes llàgrimes perquè la gent s'ho cregui, no? Ja ho veureu. Els jubilats es poden preparar els ulls. Provocaré diluvis! Uah! Gràcies, gràcies. Va, continua. La següent persona... Tot i que a mi em tira més fe de dolent. Uah! Faríem tirar que Mariam hauríeu de cul. Butlletí. Present. Tu faràs de conill blanc. Però qui és Conill Blanc? Un superheroi? El conill blanc és un conillet que es fica dins d'una llodriguera perquè sempre fa tard i porta un rellotge de butxaca. Però no... L'Alícia li va al darrere. Per això es perd. No, no em feu fer d'animal, sisplau. Que tothom es riurà de mi. A més, no em surt gens bé la veu de conill. Però que és igual que és un conill de fantasia, pots posar la veu que vulguis. Ei, doncs si puc posar la veu que vulgui, deixeu-me fer de conill també. Pastel, pastel, deixeu-me posar la veu que vulgui. No, ja ell no l'animis. No, tu faràs de l'Alícia, m'estàs escoltant? Sí. Tu faràs de l'Alícia i tu, Mariam, faràs de conill. I s'ha acabat. Xènia Projector, Present. Tu faràs de la germana d'Alícia. Gisela Llibreta, Tu faràs de mare d'Alícia, que deu estar molt preocupada. Jo faré de pare i tu, Sant Ginnàs, faràs d'eruga. tu i el dossier t'encarregaràs de la música. I llestos, esperem haver encertat amb el repartiment. Ei, el paper de l'eruga el teniu escrit? Si el teniu escrit, doneu-me'l aviat, si us plau, perquè a mi em costa molt aprendre'm les coses. Deixeu-me fer d'oruga també. Rugiré tan fort que els jubilats se'ls posaran les canes de punta. Ah! Si fessis això, espantaries els professors i ens posarien un parte a tots. Tens raó. Doncs rugiré tan suau com un dolç ocellet. No! Una altra vegada, no! Tothom tenia el paper que us he posat i no se'l canviaré a ningú. Entesos? M'heu escoltat? Sí. Gràcies. A més, les erugues no es rugeixen. I quina mena de vestuari hem de portar? Aquí teniu el vestuari adequat per a cada personatge, en aquests papers. I us prego, us demano i us desitjo que es porteu a presos de memòria i que vingueu aviat a totes les sessions.
Moltes gràcies, alumnes de primer de batxillerat artístic de l'Institut Barri Besòs. Moltíssimes gràcies. Continuarem amb nosaltres. Consellera, regidor, estimats companys, és un plaer per mi donar-vos la benvinguda aquesta tarda amb aquesta trobada tan especial on totes les persones que treballant a educació a Barcelona, doncs el curs passat vau iniciar la vostra jubilació. Un acte molt especial que acull el Casino de l'Aliança del Poblenou, que és un espai que, segons molts de vosaltres heu explicat, doncs va ser el lloc on alguns de vosaltres vau rebre el primer nomenament. Per tant, també té un simbolisme especial aquest espai, no? El lloc on comença i acaben itineraris professionals, sens dubtes, plens de vivències, de passions, com és tota la tasca d'educació amb els nostres alumnes i amb tot allò que representa per la nostra ciutat. Avui, en aquest acte, vull dir que acompanyats per totes les persones, equips, direccions, que heu volgut convidar i que heu volgut assistir, també tindrem l'acompanyament, estarà presidit per la nostra consellera, Anna Simó, i per al nostre regidor d'Educació, Lluís Rabell. I tindrem l'acompanyament de 2 instituts que han treballat amb molta il·lusió per fer-nos passar una tarda fantàstica. Realment espero que tot vagi molt bé, agrair-vos i desitjar-vos a tots que continueu sent tan feliços com espero que ho heu estat en aquesta primera etapa, en aquesta que comenceu ara. Moltes gràcies i endavant. Magistèricament i amb contundència. Mireu, aquí hi ha un espai perfectament adequat per fer l'assaig. Aquesta clapa d'herba serà l'escenari i aquests matolls seran les cametes i passarem l'obra exactament igual que ho farem davant dels jubilats. Hi ha coses d'aquesta comèdia d'Alícia que no agradaran. Per començar, l'Alícia s'ha de veure una droga estranya d'una ampolla i s'ha de fer petita com un follet i enorme com una geganta. És massa impressionant i no crec que ho puguin resistir. Si és que és gent gran. Penso que em sembla que a la seva edat té raó. Em sembla que té raó. A la seva edat, ja molts porta marcapassos. Jo les trauria així, aquestes transformacions. Jo tinc una idea millor. Podríem escriure un pròleg a l'inici de l'obra on expliqui que aquests verins mortals que els farem amb ampolles d'aigua, amb colorant mateix, i que aquestes transformacions tan estranyes amb ninots i ombres, que tampoc són pas veritat. Sí, perquè no s'espantin. Els diem que ell és en Guix, de primer C, i no pas l'Alícia. Molt bé, doncs escriurem un pròleg que digui això. Però on aneu? I l'eruga què? No els farà por? A mi sí que em fa por. Vull dir, que em fa por que els hi pugui fer por. Això ens ho hem de repensar. Fer sortir una eruga davant de mestres i professors és un disbarat, perquè mira que no hi ha al món fera més salvatge i fastigosa que una eruga. Doncs fem un pròleg on dir que l'eruga no és una eruga i llestos. I a més, diem el nom de la persona i que la màscara només li tapi la meitat de la cara i digui coses per l'estil com dames i cavallers, mestres i mestresses i mestretites. Els sol·licito que, si us plau, no tinguin por i els juro per la meva vida que no cal que tremolin. I si em prenen per una eruga, pensin que sabrà molt, però molt de greu, perquè jo no sóc una eruga, jo sóc una persona com qualsevol altra. I en acabat diré que em dic Sam Gimnàs de primer C. Però també hi ha un parell de coses que costaran d'entendre. Com farem que l'Alicia es faci gran i petita quan vegi de l'ampolla o mengi pastís? De manera que no pugui passar per la porta o enfilar-se a la taula per agafar la clau? Algun de nosaltres haurem de fer d'ampolla i altres de pastís i portarem cartells que posin menja'm o beu-me
i els demés ens agafarem de les mans, així, fent les portes més grans o més petites, de manera que semblarà que és l'Alícia qui es fa gran i petita i no les portes. No, això no ho podem entendre de cap manera, però que no ho veieu? Que som mestres d'una escola. Doncs també ho haurem d'explicar al pròleg, això. I quan l'Alícia s'haurà de posar a plorar perquè ja no sap qui és de tants canvis com ha experimentat, com farem per inundar la sala sense ofegar el públic? Doncs agafarem un llençol i el remenarem així, perquè semblin les onades de la mar. I els que estem a baix farem així amb els braços, perquè sembli que nadem. Que bona! Si ho fem així, quedarà de primera. Molt bé, doncs poseu el vestuari a punt. Llaços nous a les barbes, cordills nous a les sabates, que cadascú repassi el seu paper, que l'Alícia porti roba neta i que el conill no es talli les ungles. Estimada companyia, no mengeu ais i cebes, perquè si el nostre alt és ben dolç, segur que trobaran que aquesta comèdia és dolcíssima. I vinga, ara, a treballar. Va? Bona tarda, som en Pau i la Rocío i aquesta tarda, juntament amb els nostres companys, conduirem aquest acte i us acompanyarem amb les nostres actuacions. Començarem amb unes paraules de l'il·lustríssim senyor Lluís Rabell, regidor d'Educació i Persones Grans de l'Ajuntament de Barcelona. Molt bona tarda a totes i a tots. Sorprenent introducció, no m'esperava això. És un honor i un plaer estar aquí amb vosaltres, sobretot per una trobada com aquesta. Abans comentàvem amb la consellera que aquest és un indret que per mi em porta molts records. Jo he vingut aquí de petit, tot petitot, quan això era una barriada obrera plena de fàbriques, i l'Aliança del Poble Nou era un lloc de trobada, i aquí s'hi feien els diumenges al matí sarsueles, entre altres coses. Això que ens estan fent avui no és una sarsuela, però Déu-n'hi-do. Escolteu, agrair-vos sobretot la feina que heu fet, el llegat que deixeu a la ciutat de Barcelona i el pòsit de coneixement i d'expertesa sobre el qual treballaran les futures generacions d'ensenyants. Mireu, si la vostra experiència ha estat i el vostre cicle vital i professional ha estat extraordinari, mai no hi ha hagut tants infants escolaritzats com en el període que vosaltres heu viscut, i els que tenim ja una certa edat recordem fins a quin punt per les classes populars d'aquesta ciutat l'escola, l'ensenyament, accedir al coneixement i a la cultura era un somni preuat i un objectiu de lluita i de reivindicació, sabeu i sou conscients del paper que heu jugat. Però si la vostra època ha estat una època de canvis, bé sabeu, perquè ja s'alvira i perquè ja hi som, una nova època encara molt més complexa, molt més complicada, molt més difícil, amb reptes molt més importants. Tenim un canvi climàtic que s'abat sobre nosaltres i coses que no havíem previst. L'Ajuntament de Barcelona s'ha de comprometre o es comprometen en una inversió important per climatitzar les escoles, senzillament perquè si no els nostres infants i els ensenyants no podrien treballar. Però s'albiren també canvis molt profunds, alguns ja els heu començat a viure, amb la irrupció de les noves tecnologies a les escoles i el trasbals que això significa, com ho gestionem, com metabolitzem tots aquests canvis que configuren un canvi de societat. Canvis importantíssims. Si ara els nostres barris acullen ja una gran diversitat, els propers anys encara n'acolliran una diversitat molt més gran. Demanarà inversions, demanarà esforços, demanarà innovació, demanarà molta responsabilitat compartida, des dels ensenyants, des de l'estament educatiu, com des dels poders públics, perquè moltes vegades, i prou bé que ho sabem, es demana a l'escola molt més d'allò que l'escola pot fer i es descarreguen molts problemes i reptes de la societat sobre l'escola, que és un vector de tots els canvis i on tots s'hi aboquen. Per tant, ens esperen temps apassionants, reptes molt difícils, però ho fem i els abordarem amb una convicció i amb un agraïment.
Les noves generacions, les noves promocions d'ensenyants es recolzaran sobre el vostre exemple, sobre la vostra expertesa, sobre el vostre llegat, cosa que no és poc, és molt important. Sempre els passos endavant es recolzen sobre l'expertesa i el llegat de les generacions anteriors. I només donar-vos un consell, gaudiu de la jubilació, però malfieu-vos si rebeu una trucada amistosa del Consorci dient-vos que s'organitzen unes jornades o alguna cosa d'aquest tipus, perquè jo també estava jubilat i em vaig deixar enredar. O sigui que malfieu-vos d'això. Vaja, feu el que vulgueu, que ja sou prou grandets. Moltes gràcies i bona sort. Moltíssimes gràcies, regidor, per les seves paraules. A continuació, convidem a pujar a l'honorable senyora Anna Simó, consellera d'Educació. Molt bona tarda a tots i a totes. No se us veu des d'aquí dalt, ja passa, és normal, regidor. Molt amable. Si us truquen des del Consorci per això, per unes jornades o pel que sigui, rumieu-vos-ho seriosament. En tot cas, autoritats i a tots els docents i direccions que esteu avui aquí, no vull distingir entre direccions en actiu o jubilats perquè crec que de docent se n'és tota la vida. I també gràcies als alumnes de l'Institut Barri Besòs i als docents que heu ajudat a preparar-vos l'actuació i també als alumnes de l'Escola d'Art La Industrial, i aquí ho deixo. Ens unim a aquest acte d'homenatge per recordar com n'és d'important per a una societat la figura del docent, per agrair-vos que ja fa uns quants anys vau decidir fer el pas professional i vital de dedicar-vos a l'educació i per donar-vos les gràcies per tots aquests anys de compromís i de servei, per tots aquests anys de contribució, ho deia en Lluís, el regidor, a formar tantes generacions d'infants i també a acompanyar tants i tants altres docents. Heu estat testimonis de moltes transformacions, també ho deia en Lluís, i de molts reptes que han anat sorgint al llarg del vostre camí i potser ni us ho imaginàveu quan vau entrar per primera vegada a l'aula. Podríem fer-ne una mica de repàs. La modernització de l'escola després de la dictadura, la implantació de la immersió lingüística, l'arribada massiva de l'alumnat nouvingut i la diversitat cultural i lingüística, la revolució de la digitalització, l'entrada del mòbil als centres, la manca de concentració que sovint hi va associada, els canvis diversos en currículums i noves metodologies, la complexitat existent i creixent a les aules, molts reptes i moltes circumstàncies que heu hagut d'anar afrontant al llarg de la vostra trajectòria professional i que probablement ens han portat fins al moment en què estem, en què arreu del món hi ha una certa vegada sensació que no arribem a tot, fins i tot de desànim, de demanda més àmplia, sigui cap a l'administració educativa, sigui cap a la societat, de suport i d'empatia. Però també us he de dir que encara no fa un any que soc consellera i he tingut oportunitat de visitar molts centres, malgrat tot, de Barcelona i de fora. He tingut oportunitat de conèixer molts docents i molts equips directius i he pogut constatar el que vosaltres ja fa temps que sabíeu, que és que tenim molts educadors implicats que treballen amb il·lusió, amb professionalitat, amb vocació de servei i amb ganes de fer bé les coses. Professionals de l'educació que són molt estimats pels seus alumnes i per les famílies, professionals que heu sabut i saben crear vincle. Ara hem preparat una campanya des del departament per posar la professió docent en l'agenda social i per promoure també l'autoestima. Es diu Mestres de la meva vida, potser l'heu vist a les xarxes, i hem posat en contacte una mestra, un professor, amb un dels seus exalumnes per recordar al cap de molts anys què va significar per a aquests alumnes i per la mestra o professor aquell vincle que es va crear, sigui l'escola, sigui l'institut. Ara ja hem fet públiques les primeres 3 gravacions, n'hi ha 5 més a punt a les pròximes setmanes, i d'allà us vull dir 3 frases que diuen o l'alumne
l'exalumne o l'exdocent, que crec que representen moltes coses i que ens poden fer pensar. L'Andreu Joanola li diu a la Marisa Dalmases, professora seva que va ser a l'Institut Santiago sobre què és de Girona, gràcies per fer que no ho deixés estar i tirés endavant. En el vídeo ja es veu que hi va haver un moment en què es va plantejar abandonar i gràcies a la Marisa no ho va fer. O la Imane Raisali, la cantant Mirraïssa, que li va dir al seu mestre Ramon Pedret: em vas fer sentir superben acollida i estimada quan la va acollir als 8 anys, acabava d'arribar del Marroc a l'Escola Mediterrània de la Barceloneta. O l'última, que la van publicar ahir amb motiu de Sant Jordi, on l'escriptora Eva Baltasar, que va ser alumna de l'escriptor Jordi Llavina, el professor seu a l'Institut Milà i Fontanals de Vilafranca del Penedès, li explica una sensació i diu: la sensació que el mestre sap que dins nostre hi ha alguna cosa de valor, desconeguda per nosaltres mateixos, per l'alumne, però que el mestre veu i que sap fer aflorar. Jo crec que millor que ningú aquestes frases diuen més que qualsevol altre discurs que jo us pogués estar fent. Això vol dir com d'importants i transcendents han estat els mestres per a algunes persones, jo diria que per tothom, perquè quan s'aconsegueix establir aquest vincle entre alumnat i docent es poden arribar a transformar vides, perquè els docents feu molt més que ensenyar. L'educació per mi és el primer servei del país perquè és l'únic que pot arribar a neutralitzar les condicions de desavantatge d'origen i donar igualtat d'oportunitats per l'èxit educatiu sense exclusions. I així d'important i transcendent és la professió que vau triar en el seu dia i a què heu dedicat tantes hores i tants esforços. Per això, ara que heu encetat un nou període vital, amb la jubilació, des del departament us volem agrair la bona feina feta en nom propi i del Departament d'Educació i en nom de tots els infants i joves que heu acompanyat al llarg d'aquests anys. Us vull desitjar que visqueu un nou període amb plenitud, amb il·lusió, amb benestar i amb la satisfacció ben íntima o no tan íntima d'haver contribuït a una societat i un país millor. I com diu la Marisa Dalmases, la professora jubilada, en el capítol 1 d'aquests vídeos de la campanya Mestres de la meva vida, he treballat molt i m'he estimat molt els meus alumnes. Doncs moltes gràcies a totes i a tots per haver treballat molt i per haver-vos estimat molt els vostres alumnes, de l'edat que siguin, infants, adolescents o adults. Una abraçada a totes i a tots. L'Alícia començava a estar cansada de seure al costat de la seva germana, al marge d'un riu, sense fer res, quan, de cop i volta, un conill blanc d'ulls rosats li va posar corrent pel costat. Acaba de passar un conill blanc? Crec que sí. Li passa res? Sí, fas molt tard. Què ha perdut? Els meus guants. Ara és el moment. Sí, som-hi. Coneix aquesta noia, senyor? Oi que ho és? Oi que ho és? Oi que ho és? Oi que ho és? Crec que sí, crec que sí, crec que sí, crec que sí. Passa res, passa res, passa res, passa res. Fas molt tard, fas molt tard, fas molt tard, fas molt tard. Oi que ho és? Oi que ho és? Oi que ho és? Oi que ho és? Excitada per la curiositat, es va posar a córrer pel camp darrere d'ell i, afortunadament, va arribar a temps de veure com es ficava dintre d'una gran llodriguera que hi havia sota una tanca. Conill blanc! Crec que sí. Conill blanc! Crec que sí. Passa res. Els meus guants. Passa res. Els meus guants. L'Alícia s'hi va ficar darrere sense pensar ni una sola vegada com dimonis en tornaria a sortir. Conill blanc. Passa res. Crec que sí. Els meus guants. Conill blanc. Passa res. Conill blanc. Els meus guants. La llodriguera era recta com un túnel i després s'enfonsava de sobte, tan de sobte que l'Alícia no va tenir ni un moment per pensar aturar-se abans que es trobés caient avall per un pou que semblava molt fondo.
Sí, jo! Crec que sí. Sí, jo! Crec que sí. Sí, jo! Crec que sí. Ah! Els meus guants! Crec que sí. Ah! Els meus guants! Crec que sí. Ah! Els meus guants! Crec que sí. Ah! Conill blanc! Crec que sí. Ah! Conill blanc! És. Ah! Els meus guants! Conill blanc! És. Ah! Els meus guants! O bé el pou era molt fondo, o bé ella queia molt a poc, perquè mentre que ella va tenir molt de temps per mirar al seu voltant i per preguntar-se què passaria després. Ho és? Ajuda! Ho és? Ajuda! Conill! Guants! Conill! Guants! Crec! Puc! Crec! Puc! Conill! Guants! Conill! Guants! Conill! Puc! Crec! Guants! Guants! Ajuda! Conill! Crec! Conill! Vull! Guants! Tal! Necessito! Els meus guants! Puc tenir! Els meus guants! Els gats mengen ratpenats? Crec! Conill! Necessito! Ajuda! Crec! Conill! Necessito! Ajuda! Crec! Conill! Necessito! Ajuda! Crec! Conill! Necessito! Ajuda! Mengen. Ratpenats? Els gats? Els ratpenats mengen gats? Mengen! Ratpenats? Els gats? Els ratpenats mengen gats? Mengen! Ratpenats? Els gats? Els ratpenats mengen gats? Coneix aquesta noia, senyor? Sí, va sortir en un llibre que vaig escriure fa molt de temps. Què passa? No res, no res. També porto un rellotge de butxaca. I ara veurem un vídeo de l'Associació de Mestres i Professors Jubilats Reia que us conviden a que participeu en les seves activitats i poseu la vostra experiència al servei de la comunitat educativa. També hi ha un component de coneixement, no? D'intel·ligència, no? És un pensament més elaborat, pensament més primari, passa a mi, o arribar a una edat, fer balanç i posar-te bona nota. Ara que comença el nou curs, jo us poso ja la bona nota, excel·lent, superior, que tinguem un gran curs. Gràcies. De manera que tècnicament, gràcies al vostre bon cafè i a la vostra destresa tècnica podrem veure un petit PowerPoint. Jo em faré petit i el PowerPoint es farà gran a les vostres pantalles. Aquest tirant actual que veieu aquí ara intitulat... A totes y a todos. La verdad es que estoy muy contento de estar aquí con vosotras y con vosotros. Cuando recibí vuestra invitación con ese título tan atractivo, Asociación de Maestros y Profesores Jubilados de Catalunya, pensé que yo no podía faltar ahí. Actes com aquests en fem uns quants durant l'any i ara que sortirem de la pandèmia doncs els programarem amb més precisió, però hi ha d'altres activitats i d'altres actes que funcionen durant tot l'any i que els organitzen els propis grups en si mateixos, perquè els grups són l'ànima de tota l'associació. Reia és una associació de mestres, docents jubilats, que fa uns 10 anys que va néixer. La idea és trobar-nos un grup de docents que ja estem jubilats per fer activitats. L'associació Reia va començar pensant molt en el tema del voluntariat educatiu i amb el tema de la política educativa, que nosaltres com a persones que ens hem jubilat tenim una expertesa i un coneixement que podem aportar al funcionament de l'educació, doncs la nostra saviesa. I també molts de nosaltres
pensem que la nostra etapa no s'ha acabat amb la docència, sinó que podem col·laborar a les escoles, amb institucions, fent voluntariat educatiu. Però no deixem de tenir grups que vulguem gaudir d'aquest món de jubilats i del temps lliure. Llavors tenim grups per fer activitats com, per exemple, passejades, un cop al mes fem una passejada, tenim grups d'activitats que fem sortides, organitzem cinefòrums, organitzem trobades artístiques. Gràcies. Ara seguim amb un altre vídeo que us presentem el procés de creació de l'obsequi que han fet un grup d'alumnat de segon de batxillerat artístic de l'Escola d'Art La Industrial per les persones que us veu jubilar del curs del 2022 al 2023 al Servei d'Educació de Barcelona i que avui sou els protagonistes d'aquest homenatge. I quan acabi el vídeo, ells mateixos us adreçaran unes paraules.
El projecte neix d'un encàrrec del Consorci que ens fa a l'Escola d'Art Industrial i jo l'entomo des de la matèria d'ODS, que és Objectius de Desenvolupament Sostenible, una matèria que neix competencial, és un projecte real, que això també els posa en situació, ja que necessiten contextos reals per treballar a classe. Som una classe de 22 alumnes que han estat treballant sota el concepte d'un obsequi per persones que es jubilen que han treballat en l'àmbit de l'educació. El projecte consta d'una peça que s'ha de dissenyar durant aquest trimestre i un text que una professora d'Humanitats ens ajuda a configurar, que explica aquesta peça, el per què, justifica el per què d'aquesta peça. I decidim treballar sota el concepte de puzzle, o d'encaixos o de peces que entre elles es connecten i que formen part d'una xarxa. Llavors vam fer una investigació d'aquest perfil de la societat. Un cop recollit totes aquestes vivències, amb aquestes experiències podien anar traient conceptes amb els que treballar. És com que cadascú representa una part de l'educació i junts formen la gran educació. I per fer la diversitat seria mitjançant els colors i les diferents combinacions que es podrien fer. També per parlar d'aquesta col·lectivitat de totes aquestes persones que formen part del Consorci i que, encara que són molt diferents, formen part d'una mateixa institució. En aquest moment en què han tingut com un estil de vida en el que són productius i dedicats a la societat, després estan dedicats a si mateixos, a retrobar-se a si mateixos i fer totes aquestes coses que potser no podien fer quan estaven treballant en el seu moment. Juntant-ho farien com una mena també com de flor, de que floreix com una nova etapa a la teva vida. Presenten com el futur, perquè és com que tu deixes això i com que vas avançant i vas cap a un futur. I llavors cada peça és aquest individu que ha treballat durant un temps en el Consorci i la xarxa que crea, aquest puzzle general, aquest mosaic, aquest tàngram, és la xarxa. Setmanalment es van recollint tots aquests contenidors amb taps per portar-los a l'Ateneu de Fabricació, que és un espai on hem estat creant o manipulant. Llavors, el procés d'aquest nou material consisteix en tots aquests taps que hem anat recollint, separar-los per tipologies de plàstics, per tant aquí hi ha un aprenentatge de classes de plàstics o propietats dels plàstics. Els dividim, els repartim, classifiquem i per colors comencem a triturar. Llavors els triturem, fem un pols, una espècie de gra. Amb aquesta pols la posem dins d'un forn perquè a temperatura alta crea una planxa compacta. Aquesta planxa la traslladem a la màquina de tall làser i a través d'uns dibuixos que hem anat treballant a classe tallem aquestes formes. Els alumnes desenvoluparan el projecte en si de disseny, fins a acabar amb uns plànols que han fet amb un programa de 3D perquè algú pugui fabricar. Com que nosaltres no tenim aquesta capacitat de recollida de tant material per tantes persones, perquè seran moltes unitats, hem contactat amb una gent que es diu Plastic People, que ja treballen amb aquesta segona vida, a donar una segona vida a aquests materials en desús. Nosaltres ens imaginem que en aquest acte d'homenatge, on estaran presents una gran part d'aquestes persones jubilades, es trobaran amb una peça artística formada per peces individuals que cadascú anirà agafant, però que pren sentit quan estan juntes entre elles. Són peces úniques. En principi no haurien de ser cap igual perquè són materials diferents. Sí que les formes es tallaran i seran idèntiques, però clar, són ampolles i són pots
són taps de diferents productes. Per tant, diferents colors, diferents tipus de plàstic que clar, fan que la peça sigui única. Qui millor que els alumnes per dissenyar un obsequi per aquesta gent que està treballant per la seva educació. Que ens hem despistat, perdoneu. Bueno, gràcies. No em vull fer pesada perquè ja he parlat molt en aquest vídeo, llavors dono pas a 4 alumnes que venen a representar els 22 alumnes que han estat dissenyant aquestes peces. I res, com que hem estat posant-los individualment, separant-les i posant-les en el packaging perquè avui us les emporteu, només tenim 50 així encaixades, la resta són les que us emporteu. I res, llavors hem preparat un text, que el tens tu, que us llegiran explicant el concepte del disseny, i és un text que acompanyarà el packaging que us emportareu avui. Vull dir que aquest text el tindreu vosaltres també quan us donin l'obsequi. Bona tarda. Com bé ha dit la Gala, avui venim en representació dels alumnes que han fet aquesta ODS de segon de batxillerat de l'Escola Industrial i us llegiré aquest text. Estimades i estimats, és un gran plaer per a nosaltres felicitar-vos per la vostra jubilació. En nom de tot l'alumnat, del professorat i dels professionals del Consorci d'Educació de Barcelona, us volem agrair la vostra tasca. La vostra dedicació deixa una empremta invaluable a la societat. Després de tots aquests anys dedicats a l'educació, ara és el nostre torn i és per això que ens han encarregat un obsequi a tall de reconeixement. Com a protagonistes que som, protoartistes que som, us volem explicar el concepte d'aquesta peça. Recicla és una peça feta a partir de plàstic reciclat per donar un segon ús a un material que d'entrada ja no en té. Per fer les proves hem estat recol·lectant taps de plàstic a la nostra escola al llarg de tot el curs i hem experimentat amb les tecnologies de l'Ateneu de Fabricació de la Fàbrica del Sol. El material i el procés ens han permès dissenyar peces amb diversitat cromàtica per visibilitzar d'aquesta manera la pluralitat de professionals que jubilen. El conjunt de totes les peces crea una escultura modular que representa la xarxa que hem construït entre totes i que avui se separa en peces individuals. Però res és definitiu. Si no ho volem, la morfologia de la peça permet que, en algun moment, les peces es puguin tornar a connectar. Considerem que la vinculació, encara que sigui poèticament, sempre hi serà. Desitgem que cada cop que veieu aquest obsequi feu una mirada enrere i recordeu com el vostre treball, així com els moments més memorables de la vostra carrera, han impactat positivament en el nostre aprenentatge. Esperem que gaudiu com aquest obsequi d'una nova vida. Us desitgem el millor en la vostra jubilació. Moltes gràcies. A continuació, per lliurar-vos l'obsequi a totes les persones que us vau jubilar el curs passat i que avui protagonitzeu aquest acte d'homenatge, volem demanar que pugin a l'escenari a l'honorable senyora Anna Simó, consellera d'Educació. L'il·lustríssim senyor Lluís Rabell, regidor d'Educació i Persones Grans de l'Ajuntament de Barcelona. Senyor Pere Massó, delegat d'Educació a Barcelona. Senyora Mercè Massa, gerent del Consorci d'Educació.
Senyora Cecília Vallès, inspectora en cap de Barcelona Ciutat. Recursos Humans i Organització del Consorci d'Educació de Barcelona. Per facilitar aquesta part de l'acte, cal que les persones pugin a l'escenari en ordre en el que se'ls anomena. Nomenarem en primer lloc a les persones que havien confirmat la seva assistència i després a aquelles que no havien confirmat. Un cop a dalt farem una foto i us demanaria, si us plau, si poguéssiu pujar per aquestes escales d'aquí. Gràcies. Ay, es el principio, ¿no esto? Son por esas escaleras, ¿no? Sí, ¿empiezo yo? Vale. Núria Alberdi Burriel. Magda Alegret Pampols. Maria Elena Álvarez Fresno. Josep Maria Amorós Contra. Juli Andrés Gallego. Rosa Andreu Seix i Rosa Maria Argudo Ruiz. Si pronunciem algun nom, perdoneu, malament. I d'antemà us demanem disculpes si algun nom no el pronunciem bé. Luz Divina Barrero Cadenas. Francesc Xavier Barrón d'Angoiti. Maria Àngels Bautista Franquesa. Aurora Vallès Alvallès. Pilar Bernat Pomar. Sílvia Blanco Puig. Montserrat Bolós Giralt. Espera, ¿hay una línea roja? Vale. Moltes gràcies. Maria Núria Bordàs Cornet. Josep Pla Busquer Rossí. Albert Cabeza Nogués. Irene Cabré Chacón. Esther Calvo Sagarra. Martí Garandell Gotchewski i Àngels Cardena Gual. Maria Josep Casanovas Llaurador. Esther Casas Gómez. Maria Isabel Castelló Grassa. Maria Josefa Castillo Grassa. Maria Dolores Castillo Núñez. Laura Casulleras Sánchez. Silvia Casulleras Sánchez. Víctor Chicón Altet. Carme Claveria Capoul. Gràcia del Palacio Segura. Anna Fabrer Viana. Àngels Fabregas Algret. Maria Immaculada Ferrer Monells i Miguel Fernández Barta. Àngela Ferrando Fuster. Maria del Carmen Ferrer Espinosa. Maria Isabel Ferreruela Montes. Maria Mercedes Florit Justa. Rosa Maria Font Galindo. Margalida Fontroig. Maria Dolors Fortuño Corbí.
Montserrat García Agustina. María Carmen García González. María Garré Carmona. Antoni Garrido Muñoz. Marta Gea Rocafort. Mercedes Ginés Díez. Pilar Gómez Valverde. Concepción Gómez Vázquez. María Pilar Grau Vendrell. Jordi Omar Marqués. Neus Ibáñez Llorens. Isabel Juárez Menéndez. Pera Junquera Guinovart. Maite La Fuente de Dios. María Lacuna Carmona. Hermínia Lledó Martínez. Margarida Llorenç Castillo. Clara Llufriau Bursaló. María Júlia López Gutiérrez. Yolanda López Prior y Pilar Luna Elola. María Carme Maestra Sanz. María Elena Marc Edo. Laura Marí Matías. Dolors Marina Izquierdo. Visitación Martín Sangüesa. Xavier Martín Valls. Elena Martínez Garrido. Silvia Rosa Mas Viale. Laura Patricia Mateo Díaz. Roger Matute Cots. Sílvia Maimó Ruiz. María Mayol Pujol. María Teresa Mínguez López. Isabel Urgillés Troll. Jordi Ortiz Corcho. Karma Ortiz Valeri. Rosa Padilla Pedreño. Trinidad Paricio García. Esther Pedemonte Llansana. Karma Peirot Rudón. Gloria Peraita Pascual. Antoni Pérez Molina. Mara Isabel Pérez Roldán. Marta Perucho Pla. Irene María Pont Bengert. Núria Puig Forcada. Emília Puigbert Lladós i Magdalena Quintana Valls. Jordi Ribé Guitart. María Pilar Ricol Escandón. Manuel Ríos Gómez. María Teresa Roca Peicasat. Neus Roiche Vilá. Mercedes Román Martínez. María Luz Romero Suárez. Olga Rosa Santamaría. Elena Dolores Rueda Burgueros. María Ángeles Ruiz Farré. Vicente Ruiz Quesada. Esther Seladie Cavilla. Rosa María Salgado Martínez
i María Mercè Sainz Mograne. María Mercè, sí, aquí. Sí. María Carmen Sanz Sayan. Rosa Sastre Arnau. Mercè Sandrós Ferrer. Eulàlia Serrano Scop. Gemma Sitjà Sanz. Mercè Soler Santoy. María Jesús Sosa Jurado. Montserrat Tarragó Soler. Vale. Teresa Teixidor Oliva. Vale, Teresa Teixidor Oliva. Manel Tomàs Cavalí, o Xavalí. Núria Tomàs Garcia. Montserrat Utgés Carrera. María del Carmen Velera Ruiz. María José Vallejo Marcén. María Sagrario Vaquero Rojo. Y Roser Vilà Sabata. Y ya no decimos nada más.
Moltes gràcies. Un aplaudiment. Un aplaudiment per a tots vosaltres.
I vostè qui és? Doncs jo no ho sé ben bé, senyor. Sé que era aquest matí quan m'he despertat, però des d'aleshores ençà m'he transformat unes quantes vegades. Què vols dir amb això? No ho sé explicar, senyor, ho sento, perquè jo ja no sóc la mateixa, ho entenc. No, no entenc res. Lamento no poder-ho dir més clar, perquè per començar ni jo mateixa puc arribar a entendre. I de tenir tants canvis en un sol dia és molt desconcertant. No ho és gens, en realitat. Bé, potser vostè no l'ha passat encara, però quan es converteixi en una crisàlida li passarà això, sap? I després en una papallona. Això s'ho mirarà estrany. Gens ni mica. I tu, torna. T'he de dir una cosa molt important. Modera el teu mal geni. Això és tot? No. Doncs dius que t'has transformat, no? Em sembla que sí, senyor. No recordo les coses de la mateixa manera que abans i no conservo la mateixa alçada durant més de 10 minuts seguits. I quines són les coses que no pots recordar? Bé, doncs vaig provar de recordar aquella cançó que deia algú de a ningú nombre transformo, però és que les paraules em sortien canviades. Torna-ho a intentar. Moltíssimes gràcies a tothom per haver vingut avui i esperem amb tot el cor que hagueu gaudit d'aquesta trobada. D'aquest homenatge. I que sapigueu que a la sortida teniu una copeta de cava per tots vosaltres. Moltes gràcies!